L'Ajuntament de Vic ha iniciat la campanya de recollida d'arbres de Nadal. En total s'han instal·lat 16 punts de recollida repartits per tota la ciutat. L'objectiu de la campanya és evitar que s'abandonin arbres al carrer al costat dels contenidors i alhora facilitar que puguin ser gestionats degudament com a material per la jardineria. Amb l'objectiu d'evitar que els arbres de Nadal, un cop utilitzats aquests dies, doncs, apareguin per diversos punts de la ciutat en els contenidors, doncs, l'Ajuntament disposa aquests punts específics, aquests 16 punts específics, per recollir aquests arbres de Nadal, sense els ornaments i sense materials plàstics, lògicament, el que és la fracció vegetal, els arbres vegetals, per poder triturar-los i fer-los servir com a compost per a jardineria. Perquè recordem que aquests arbres són arbres que són produïts per conreus, per cultius silvícoles, exclusivament per utilitzar durant aquestes festes. Per tant, sovint són arbres que ja no poden ni arrelar-se en el medi ni en els jardins, per tant estan pensats per al seu ús nadalenc, i el que fa l'Ajuntament és recollir-los, triturar-los després de les festes i fer-ne compost per als mateixos jardins de la ciutat. Es podrà portar arbres als punts habilitats fins al 27 de gener. També es poden portar a la deixalleria municipal.